Des de finals de l'any passat, a l'abocador de Santa Maria de Palautordera ja no hi entren deixalles urbanes ni industrials no especials. D'aquesta manera es posa fi a prop de 30 anys d'activitat a la instal·lació. El primer dipòsit de l'abocador de les Valls es va inaugurar el 1986 i tot i que la seva vida útil es preveia per 9 anys, el govern municipal de Torn va ampliar els terrenys i amb això el seu termini d'activitat. La decisió va aixecar en polèmica entre la població i les queixes s'han mantingut fins als darrers dies. Des de l'Ajuntament, el tancament de l'abocador es percep amb absoluta normalitat. Les males olors i el trànsit continu de camions han desaparegut, però també els ingressos que CESPA, del grup ferrovial, pagava el consistori en concepte de compensació. Nosaltres, des de principi de legislatura, el que vam fer va ser considerar els ingressos de l'abocador com uns ingressos extraordinaris, per tant, no els aplicàvem a cap despesa de les ordinàries, del funcionament normal de l'Ajuntament, i vam anar ajustant precisament la despesa i els ingressos amb aquesta previsió de que un dia, com ha passat, aquests ingressos extraordinaris deixessin d'entrar. Durant aproximadament un any es recobrirà la zona de l'última fase d'explotació, però l'abocador continuarà generant líquids lixiviats i biogàs que CESPA controlarà durant els propers 30 anys.